va y crece. M'aclami a tu, mare de terra sola. Arracta els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un nom o secret, consigna. Cara de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins. M'agafi a tu, hoste més estimada, i canta el jorn pel matí il·limitat. El clar camí, el pregó d'idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau del pany. El net destí, la sendera de llum, sempre a la nit, il·luminant l'intern. Un vell futur, una augusta contrada. Seràs el vent que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita. Podràs escriure els poemes, callaràs tota